som els entrellaçats. Bé, una part dels entrellaçats. Sí, ens falta un actor i 5 actrius. I quines actrius. I us esperem el proper 25 d'octubre A les 6:30 de la tarda, a la sala Josep Brossa. amb el nostre espectacle Sense llençols. És un espectacle de relats eròtics. Parlarem de sexe i riurem una estona. Sí, Freud ens deia que el sexe movia el món, El sexe és una força creadora. però també és una força destructora, I així l'hem volgut mirar. des de diferents punts de vista. Esperem que el dia 25 parleu de sexe amb nosaltres. Ens expliqueu quina història us ha agradat més? I us emporteu la que més us agradi al llit. Us hi esperem. No hi falteu!